Què tal, com estan? Aquesta setmana el govern ha aprovat els pressupostos del 2024. Hi ha un acord amb el PSC per fer-ho realitat, però falten dos vots clau imprescindibles perquè els pressupostos es puguin tramitar al Parlament i molt pocs dies perquè s'hagi de presentar i votar les esmenes a la totalitat. Nosaltres entrevistem avui a la presidenta del grup parlamentari que està en plenes negociacions amb el govern per intentar que això sigui possible. Però, en tot cas, ara mateix, senyora Albiach, bon dia. Molt bon dia. Les negociacions segueixen bloquejades pel mateix punt que expliquem des de fa unes quantes setmanes, que és el tema del Hard Rock. Per què el Hard Rock és tan rellevant perquè aquests pressupostos no puguin tirar endavant? Mira, el Hard Rock, que crec que també és com important explicar-ho, seria el casino més gran d'Europa i aniria al Camp de Tarragona, d'acord? Aquest és un projecte que portem arrossegant des de fa més de 10 anys, que en el seu moment estava com a president Artur Mas, com a vicepresident Mas-Colell. Han passat 10 anys, estem en una situació de sequera extrema. Jo crec que està sent més visible que mai l'impacte que tenen les addiccions, la ludopatia i tots els problemes de salut mental que també s'han agreujat en els últims anys que entre totes hem anat prenent consciència. Sabem també l'impacte que tenia a nivell seguretat, a nivell màfies, blanqueig de capitals que porten els casinos, i més un macrocasino com aquest, i per tant, per nosaltres és important que aquest macroprojecte, que és més propi d'altres èpoques, i jo crec que també demostra que és un símptoma de la lluita entre lo vell, no?, aquest model desarrollista dels anys 80, i lo nou, que és estem en un nou món i que aquí ens hem de situar, doncs que això no prospera. Quina diferència hi ha entre aquests pressupostos concrets, en els quals el Hard Rock no s'ha aprovat el PDU, tenim encara pendent l'informe ambiental, i els de l'any passat, o fins i tot els de fa dos anys, que els comuns sí que van aprovar amb les mateixes condicions? Fins i tot fa dos anys recordo que hi havia fins i tot una partida de 120 milions d'euros i tot i això no va impedir que vostès aprovessin els pressupostos. N'hi ha dues qüestions que són vitals i que són diferents. La primera és que estem patint la pitjor sequera de la nostra història, de la història de Catalunya, i aquest projecte consumiria 8 milions de litres d'aigua al dia. Consumiria tanta aigua com una ciutat de 30.000 habitants, no? I estem parlant de portar aigua desalada des del País Valencià i al mateix temps estem parlant de construir aquest megaprojecte que és una succionada de recursos hídrics. Això per un costat, però és que per un altre sabem que el pla director urbanístic que s'ha de tirar endavant perquè aquest projecte prospere està a punt de ser aprovat. No? I per tant, ara és el moment i ara és urgent. La moratòria seria una de les coses que podrien desbloquejar l'acord amb els comuns, almenys pel que fa al Hard Rock, és a dir, deixar-ho, per exemple, fins després de les eleccions? A nosaltres, jo no, el que no faré serà enganyar a la gent, no? I per tant, jo el que vull és que aquest pla director urbanístic no s'aprove, no? I per tant, jo sóc molt clara, és una condició que li hem plantejat al president de la Generalitat des de fa molt de temps, des de que se van iniciar les converses al voltant dels pressupostos, i per tant, com dic, per nosaltres és fonamental que aquest pla director urbanístic no s'aprove. Si vols, fem una mica com de posada en situació. El 2014 n'hi ha una modificació d'una llei, n'hi ha una llei que tira endavant amb els vots de Convergència i Unió, amb l'abstenció del Partit Popular, amb el PSC, que diu bàsicament dues coses. Que si se vol fer el projecte aquest recreatiu turístic de Salou i Vilaseca, que és el Hard Rock, doncs s'han de fer dues coses, no? En primer lloc, s'ha de fer una modificació urbanística, que això seria el pla director urbanístic, i després també hi ha un tema important, que és quins impostos estan pagant ara els casinos, fins al 55% dels seus beneficis. Doncs bé, perquè vinguin aquests inversors i es fa aquest casino, posen una condició, i és baixar aquest impost del 55% al 10%. És a dir, que els estem posant una catifa vermella perquè tributen molt menys i guanyen molts més diners. Però això, com diu, és un debat del 2014, és a dir, aquell debat ja va existir el 2014 i va superar el tràmit parlamentari. Aleshores, s'aprova aquesta llei, en 2016-2017 es fa aquest pla director urbanístic que és voluntari, és a dir, aquesta llei no t'obliga a fer, que jo crec que això també és important, no t'obliga a fer el Hard Rock, t'obri la possibilitat de fer-lo, no? I per tant, és una decisió política fer-lo o no fer-lo. 2016-2017 es fa aquest pla director urbanístic, la plataforma Aturem el Hard Rock, que la veritat que ha fet molt bona feina durant tots aquests anys i continua fent-la, ho recorre als tribunals, i el TSJ, el 2020, diu, això n'hi ha una part, que és just la part on va el casino, aquesta part del pla director urbanístic queda suspesa de ple dret, és nul, d'acord, per un tema mediambiental i tal. Per la proximitat a la indústria química, que això teòricament
el govern considera que es pot resoldre. Aleshores, el 2018 també recordem que s'havia donat la llicència al casino. Molt bé, i aleshores ens trobem ara. I ara el tema és, n'hi ha una decisió política que ha de prendre el govern de la Generalitat. Aprovem un nou pla director urbanístic o no l'aprovem? I aquí està la qüestió. I jo sí que voldria dir, quan el Tribunal Superior de Justícia diu que queda suspesa de ple dret, no? Que és nul de ple dret aquesta part del pla director urbanístic, que és on aniria el casino, queda extingida la llicència. Això és important, perquè això implica que no li has de pagar cap indemnització. Que és una de les qüestions que el govern està insistint. I després també hem de recordar que el contracte tampoc passa, no posa absolutament res de cap indemnització. Per tant, què és el que s'hauria de fer? Senzillament tornar l'aval que en el seu moment els inversors van posar i que això en principi no hauria de suposar cap problema. Per això li insisteixo en la pregunta que li feia anteriorment. Queda un any de legislatura, aquest govern porta 3 anys governant, no ha aprovat aquest pla director urbanístic perquè l'anterior s'havia rebutjat i se n'havia de fer un de nou. Per tant, en aquest any de legislatura, no sé si hi ha marge o no per no aprovar-lo, però entenc que com n'hi ha hagut en els últims anys sí que n'hi hauria. Vostès, per tant, si el president Aragonès es comprometés a que això fos una de les coses que haguessin de validar els ciutadans a les urnes, amb un projecte que cada partit polític es presentés si vol el Hard Rock o no, i per tant els ciutadans tornessin a votar, com ja han fet, de fet, des de 2014 en diverses ocasions, vostès podrien assumir que aquest és una via intermitja entre retirar el projecte o aprovar immediatament el PDU? Jo el que crec és que és profundament decebedor que Esquerra Republicana, que va començar parlant de la transformació verda, acabi comprant l'agenda de Foment i l'agenda de la patronal i l'agenda del Partit Socialista de Catalunya. Jo crec que és natural en política, i més quan estàs en una situació de minoria absoluta com la que està Esquerra Republicana al govern, que busques acords, que busques consensos. Ara, una altra cosa és que acabes no posant cap límit a l'agenda del Partit Socialista, i estem veient que el Partit Socialista va ser qui va situar el tema del Hard Rock en els anteriors pressupostos i ara ho continua posant damunt la taula, i estem veient una manca de lideratge per part del president de la Generalitat, que jo crec que és important que entenga que no és només un gestor que ha d'assumir o quedar-se segrestat en una decisió política que es va prendre el 2014 per part de Convergència, PP i PSC, sinó que ara, en les condicions actuals, el president ha de dir: aquest projecte és positiu per Catalunya, és el que volem o ens hipoteca el futur. Però aquesta llei, senyor Albiach, continua en vigor. I al Parlament, si avui es vota si es tira endavant o no el projecte, sortiria que sí, perquè hi ha una majoria, PSC, Junts per Catalunya, PP, Vox i Ciutadans, que defensen aquest projecte. Per tant, de quina manera políticament es pot dir que no hi ha una majoria parlamentària que l'avala? Per això li demano jo si vostè considera que s'ha d'esperar unes noves eleccions. Fixa't que la setmana passada, no sé si ja fa 10 dies aproximadament, en el ple de sequera i emergència climàtica, nosaltres vam presentar una proposta de resolució que deia: no es pot fer cap modificació urbanística mentre hi hagi situació de crisi hídrica. I Esquerra Republicana va votar a favor. I la CUP va votar a favor. I aquesta proposta de resolució va tirar endavant i es va aprovar, també perquè va haver 2 diputats del Partit Socialista, diria, que es van equivocar. No sé si es van equivocar o van fer conscients. Van parlar amb ells conscients. I asseguren que es van equivocar. Es van equivocar, i també perquè Cristina Cassol, que és de Junts, però ara està en els no adscrits, li va donar suport. Per tant, nosaltres li hem preguntat al govern de la Generalitat com penses complir amb aquesta proposta de resolució, que no és una cosa que es va aprovar fa 10 anys, sinó que és una cosa que s'ha aprovat fa 10 dies. I no ens ha donat cap resposta. Però té un rang inferior de legalitat que no pas una llei aprovada pel Parlament. Però vull recordar que la llei el que et permet és que t'ofereix la possibilitat de fer aquest centre recreatiu turístic, al final és el projecte, és el casino. No t'obliga a fer-lo. No em vol respondre per la moratòria, en tot cas. No, és que la moratòria a nosaltres el govern no ens l'ha ofert. És cert que a través dels mitjans, companys periodistes, ens han anat dient: i acceptaríeu això? Bueno, és que jo no tinc per què especular. A mi el president de la Generalitat no m'ha assegut i m'ha dit: Jèssica, això és el que ara mateix us podem oferir. No està liderant aquesta situació i s'està amagant darrere d'excuses tècniques que, com dic, jo crec que se van desfent perquè no se sostenen. Descarten plantejar, per exemple, una consulta al Camp de Tarragona sobre el projecte?
Perquè decideixi el territori? Bueno, és que jo crec que és un tema de país, no és només un tema de territori, no? I sí que crec que també és important. Per nosaltres, el Hard Rock és una qüestió, evidentment, política, però és una qüestió imprescindible per començar a parlar també d'altres temes que són importants situar en la negociació de pressupostos, no? Nosaltres, el que li hem dit al govern de la Generalitat és descartem el Hard Rock, i a partir d'ahí comencem a parlar. Comencem a parlar de la crisi que tenim en educació, de com d'important és la sisena hora, perquè n'hi ha un greuge comparatiu amb els centres concertats i és una de les retallades de la senyora Rigau. Comencem a parlar de com les escoles ara mateix són forns en estiu, diria que ja comencen a ser-ho, i com són neveres a l'hivern. Comencem a parlar del menjador escolar, comencem a parlar de l'accés a primària, de l'atenció a la salut mental, com aconseguim que aquest pressupost del 25%, com dic, per reforçar l'atenció primària, que ha de ser el cor i no la porta d'entrada al sistema habitatge. Regulin, sisplau, els lloguers de temporada. 1.000 milions de polítiques d'habitatge perquè la gent no està podent accedir a un habitatge. I és que tampoc en aquestes qüestions ens estan donant resposta. Nosaltres els hem traslladat i els hem dit, volem que descarten el Hard Rock per poder parlar de tot això, i el tema és que tampoc estem arribant a un acord ni els estem veient receptius en aquestes mesures que per nosaltres són clau, perquè veiem que no ho contempla l'acord amb el PSC, que és un acord molt poc ambiciós, que no va a les arrels del problema, que només posa pedaços, i que per tant hem d'anar a resoldre la crisi sanitària, la crisi educativa i la crisi d'habitatge que té el nostre país. Per tant, el Hard Rock com a condició prèvia, però no imprescindible per aprovar els pressupostos, perquè depenen d'altres coses. Sí, imprescindible, però no suficient. Exacte, diríem. Però no suficient. Sí, he equivocat la paraula, però no suficient per aprovar els pressupostos. Sí. Vostès marquen diverses qüestions, per exemple, ara deia el tema de la sisena hora. Sí. Com finançaria la sisena hora, tenint en compte que els pressupostos ja estan presentats i que, per tant, només es podrien fer un intercanvi de partides a la negociació de les esmenes? Entendrà que jo no li he de fer la feina al govern. El govern ha pres una decisió. Ha pres una decisió que jo crec que ha estat equivocada, i és tancar un acord amb el PSC i portar-lo al Parlament. I jo no sé què esperaven, perquè jo crec que si alguna cosa hem demostrat és per un costat responsabilitat dels últims... Catalunya ha tingut 3 pressupostos des del 2017 fins ara. Els 3 han sigut possible gràcies als vots d'En Comú Podem, però evidentment nosaltres hem plantejat les nostres condicions i hem negociat i hem aconseguit qüestions importants pel país. Per tant, jo crec que demostren que tenim paraula quan diem coses que li agraden al govern i quan diem coses que no li agraden al govern. Jo crec que s'ha equivocat i a partir d'aquí és el govern el que ha de resoldre, doncs, aquesta equació. Jo no diré d'on li ha de traure diners el govern per pagar la sisena hora, però el que està clar és que de moment no ens està dient ni tan sols que vulgui tirar-la endavant, i el que estem escoltant per part de la consellera Simó és que no està demostrat enlloc que la sisena hora ajudi a millorar el nivell que tenen ara mateix els nostres infants. Jo li deia perquè, per si els nostres lectors no tenen controlat els mecanismes de pressupostos, sí, un cop es presenten els pressupostos, sí, el sostre de despesa està fixat. Per tant, si es vol donar o afegir alguna cosa concreta, s'ha d'anar intercanviant per altres partides concretes. Per això li deia que vostès al final hauran de fer, si aquests pressupostos superen el debat d'actualitat, hauran de fer una esmena concreta i hauran de decidir quins recursos dels que ara el govern té en compte retira per poder donar-los a la sisena hora o altres qüestions que vostès estan plantejant. Ara mateix, qui té la responsabilitat de construir aquesta majoria per tirar endavant els pressupostos de Catalunya és el govern de la Generalitat. Nosaltres no ens aixecarem de la taula fins a última hora. Jo tinc l'esperança de que el govern acabi rectificant i no tiri endavant aquest disbarat, i a partir d'ahí podrà comptar amb nosaltres si tenim uns pressupostos expansius que realment vagin a les arrels del problema. Jo no li he de fer la feina al govern de la Generalitat. És ell qui ha de liderar, és ell qui ha de construir majories, i torne a dir, jo crec que és profundament decebedor que un govern que va començar parlant de transformacions, doncs acaba comprant l'agenda del PSC, que ja sabem que està, doncs, a la dreta de Pedro Sánchez. Hi va haver una reunió aquesta setmana, com a mínim una reunió amb el govern, sí, de l'equip negociador. La setmana que ve també n'hi ha prevista, sí, com a mínim una. Sí. Per negociar aquest tipus de qüestions. Sí. Però l'acord polític necessita d'un desbloqueig per la part de dalt, és a dir, el president i vostè han de seure novament i decidir políticament com ho poden fer abans que hi hagi un possible acord en aquestes taules de negociació? Jo crec que el govern de la Generalitat sap el que ha de fer, perquè nosaltres no presentem una esmena de totalitat. I en aquest sentit, torne a dir,
que el Hard Rock tiri endavant o no. És una decisió política i a partir d'ahir, evidentment, el meu telèfon està engegat a l'espera d'una trucada per part del president que em convoqui a una reunió i que m'ofereixi una fórmula que pugui desencallar aquesta situació. És que li pertany ahir la responsabilitat. I la garantia quina pot ser? Una declaració pública del president dient que no s'aprovarà el PDU, per exemple? Ha de ser alguna cosa d'aquest estil? Jo sempre sóc partidària de que tu has de poder dir lo mateix en públic que en privat. I per tant... Fins ara en públic no ho ha dit el contrari, de fet. Per això seria que ell mateix s'hauria d'esmenar a si mateix a l'hora de negociar l'acord amb vostès. És que, Aleix, tenim una situació de sequera que jo crec que si el president... realment vol, perquè l'estem escoltant contínuament dir que ell no vol o que no és el seu model. Jo crec que si no és el seu model, aquest macrocasino, és el moment en el que ho demostre. I jo crec que n'hi ha suficients motius, perquè a més sí que tindria un impacte pressupostari. Tindria un impacte pressupostari aquest macrocasino. Tu li estàs posant més diners, més recursos a seguretat quan estàs creant un projecte que portarà problemes de convivència i de delinqüència. Tu estàs posant més diners a la salut mental quan en realitat estàs, a través d'aquest projecte, indirectament, però sí que s'estan fomentant addiccions, ludopaties i problemes de salut mental. I el mateix passa. Milions, de fet estan parlant de 1.000 milions per fer front a la sequera i al mateix temps estàs tirant endavant un projecte que el que consumeix són 8 milions de litres d'aigua al dia. Per tant, i recorde, nosaltres ara hem registrat en el Parlament de Catalunya una llei per desfer aquesta catifa vermella per la rebaixa dels impostos als casinos, perquè no entenc per què han de tindre els casinos aquest privilegi quan no la té una verduleria, una fruiteria o una perruqueria, que estan treballant cada dia i a més estan sostenint la vida del nostre país, i a veure també què vota Esquerra Republicana, per exemple. En paral·lel a la negociació dels pressupostos de la Generalitat hi ha com a mínim dues, una al Congrés dels Diputats, sí, diversa sobre l'amnistia, pressupostos, etc., i una a l'Ajuntament de Barcelona, en el qual Esquerra i el PSC ja han anunciat que tenen un acord. Però més enllà dels pressupostos també s'està negociant la possibilitat d'incorporar nous socis al govern de Collboni. Sí. Fins a quin punt estan entrellaçades les negociacions al Parlament i a l'Ajuntament de Barcelona? O dit d'una altra manera, si hi ha alguna sessió, algun acord a l'Ajuntament de Barcelona, és més probable que hi hagi un acord al Parlament de Catalunya? Jo crec que el que està passant a Barcelona és molt clar. Tenim uns lobbies a la ciutat que, de fet, Barcelona en Comú té 19 querelles arxivades per part de lobbies, no? En una estratègia de lawfare, perquè no compartien les polítiques valentes progressistes que s'estaven duent a terme en la ciutat, i per tant hi ha una pressió dels lobbies econòmics d'aquesta ciutat que li estan posant damunt la taula al PSC, que no volen que Barcelona en Comú entre en la ciutat perquè no comparteixen les nostres polítiques. No és un tema personal, és un tema polític. El PSC s'està plegant a aquestes exigències i estem veient que Esquerra també està comprant aquestes exigències. Per què no volen que entrem? Doncs perquè nosaltres hem posat damunt la taula que si entrem al govern de Barcelona volem seguir pacificant carrers, estenent aquesta superilla, volem seguir aprofundint en la gestió pública de l'aigua, a veure si aquesta vegada ho aconseguim. Volem, per exemple, tirar endavant una òptica municipal. Estem dient turisme sí, però de manera sostenible, i per tant s'ha de reduir el nombre de creueristes, no dels de port base, que són els que fan nit aquí, que passen més temps, que deixen, és cert, més impacte econòmic en la ciutat, però no els creuers de trànsit, que passen 4 hores, se concentren tots a Ciutat Vella i deixen pràcticament 20-30 euros per cap. I per tant, l'impacte que rep la ciutat és, en termes socials, és massa gran per l'impacte econòmic que deixen. Nosaltres estem plantejant aquestes mesures i estem veient com PSC, i bé, per lo vist Esquerra Republicana també, s'estan plegant als lobbies que estan dient no volem que Barcelona en Comú entre. I si això canvia i vostès aconsegueixen un acord per entrar a l'Ajuntament, facilitaria d'alguna manera que el Parlament es pogués veure d'una altra manera l'acord de pressupostos? Si nosaltres entrem al govern de Barcelona, el que sí que negociarem i donarem suport és als pressupostos de Barcelona. Són carpetes diferents. Per tant, no les lliga de cap manera No, de fet, no. Des que es va signar l'acord amb el PSC per part del govern, han estat insistint dirigents d'Esquerra, entre els quals el propi president de la Generalitat, que en cap cas governaran amb el PSC a Catalunya. Però no diuen res sobre vostès. Vostès veuen governant. Jo recordo un debat electoral de l'any 21, que va ser quan van ser les antigues, no?, les últimes eleccions, que de sobte va aparèixer un paper en el que hi havia com una clàusula d'exclusió del PSC,
que va signar Esquerra Republicana, no? Va signar Junts, no sé si va signar alguna força més, vull dir que és curiós com han anat evolucionant. Nosaltres el que diem és, sempre som partidaris de governs progressistes, però els governs progressistes no només és una qüestió nominal, sinó que és una qüestió de polítiques. Per tant, nosaltres el que diem és, quin és l'acord de govern? I a partir d'ahí comencem a parlar de les diferents mesures i de transformacions de veritat, no de transformacions com les que ens va vendre el president en la seva investidura, que fins i tot n'hi havia algunes que nosaltres podíem veure amb bons ulls, i que hem vist que no han complert. La primera part de la legislatura, ells sempre posaven com a excusa que Junts estava dins del govern, i hem vist que l'última part de la legislatura, que Junts ja no forma part del govern, doncs, bueno... No els han tocat, en tot cas, en aquesta última part de la legislatura, perquè s'incorporessin d'alguna manera a explorar un acord de govern. I després de les eleccions, vostès no diuen, diuen que amb el PSC no governaran, però no diuen res dels comuns. Vostès es veuen governant conjuntament amb Esquerra Republicana a Catalunya, amb governadors? Jo crec que falta molt, però jo sempre he pensat, i per això no acabe d'entendre massa bé com s'està situant Esquerra Republicana, que l'estic veient molt subalterna al PSC, jo sempre he pensat que nosaltres ens hem d'entendre amb forces progressistes, i forces progressistes, evidentment, que també entra Esquerra Republicana. Vostès, de fet, no han parat d'insistir en un tripartit, en tornar a la fórmula tripartita que hi ha hagut, en certa manera, l'Ajuntament de Barcelona, tot i que Esquerra des de fora del govern... Sí, jo crec que fórmules n'hi ha moltes, però que les nostres aliances sempre són clares. O sigui, jo crec que ara mateix, no sé, però m'atreviria a dir que som l'única força política al Parlament que diu, per exemple, que amb Junts no governaria. No? Vostè vol repetir, no sé si ho ha anunciat ja, si vol repetir com a candidata? Jo el que dic és que estic disposada a tornar a encapçalar la llista, però és cert que és un debat que ara mateix encara no s'ha obert, s'ha posat que aquesta setmana hem obert el procés de primàries per les europees, que el Jaume Asens es presenta, li puc dir que estic molt contenta i que crec que faria una feina magnífica i per tant anem pas a pas. De moment hem obert el procés de primàries de les europees i després ja obrirem el de les catalanes. En el seu espai polític sempre es parla de la limitació de mandats. En el seu cas porta diversos mandats com a diputada al Parlament. No sé si aquest seria l'últim, si ha de demanar també una mena de pròrroga o si creu que això de les limitacions de mandats ha passat a millor vida. No. Jo crec que és important la limitació de mandats. Crec que nosaltres sempre ho hem dit així. Estem en política per un temps molt concret, no veníem de la política tradicional de partit, és a dir, hem tingut activitat en la privada i crec que és important també que sigui una estada temporal, no? Jo crec que això de, no sé, conèixer aquesta gent que està en el Parlament, diputats, diputades, que no han fet una altra cosa en la seva vida més que estar allí. Jo això no ho puc compartir i jo sí que em sotmetré... Jo sí que em sotmetré a... Sí, 10 anys, exactament. És cert que la primera legislatura no eren els comuns, era Catalunya Sí que es Pot, era una altra cosa, però sí, evidentment que jo em sotmetré a les bases del partit i que decideixin el que consideren, i si pensen que he de fer un tercer mandat, és el... Vaja, o sigui, està contemplat en el nostre codi ètic. Sí. En aquestes eleccions i en la resta que vinguin a partir d'ara, vostès es presentaran sota les sigles de Sumar? A Catalunya? A Catalunya. Nosaltres a Catalunya som els comuns. I crec que és interessant també explicar-ho. Ara fa poquet hem anunciat que hem signat un protocol de relacions amb Sumar i sí que vull deixar molt clar, els comuns som una força catalana, som una força catalanista, som una força autònoma, som una força sobiranista i tenim una relació, una aliança estatal amb una força que és Sumar. I per tant, diguem que el referent de Sumar a Catalunya som els comuns i nosaltres formem part d'una plataforma a nivell estatal que es diu Sumar, perquè al final nosaltres volem transformar Catalunya, però també entenem que s'ha de transformar l'Estat, i en aquest sentit per a mi és un orgull doncs, estar en un espai polític compartit, per exemple, amb persones com de Más Madrid, amb persones de Compromís, amb persones d'Izquierda Unida, amb persones de moltes forces diferents. Vostè venia també de Podem. Sí. Hem vist que durant aquests últims anys la relació entre Podem i els comuns s'ha definit amb militàncies diverses, o sigui, cadascú podia militar en qualsevol de les dues formacions, hi havia seus diverses, hi havia projectes diversos que després confluïen
en una coalició que no sé si seguirà. Sí, jo crec que políticament moltes diferències no hi ha, però bueno. En el cas de Sumar, també preveu que hi hagi una militància de Sumar i una altra dels Comuns, una seu de Sumar, una seu dels Comuns? A Catalunya, a Catalunya no. O no. Que tot serà a través dels Comuns? Perquè la gent ho entenga. O sigui, el referent de Sumar a Catalunya som els Comuns. I té sentit que Sumar es presenti a comunitats històriques? Estic pensant en Galícia pel fracàs de les eleccions últimes o en d'altres en les quals hi hagi algun projecte d'esquerres progressista que estigui radicat en aquest territori, en el cas dels Comuns, sí. És evident? Aleix, a mi no m'agradaria en cap cas que algú de Galícia, dic de Galícia, dic d'Euskadi, dic de Madrid, dic de València, ens diga com ens hem de presentar a Catalunya. I jo des d'aquesta autonomia territorial, i jo crec que ningú coneix millor el territori que la gent que viu allí, crec que són els companys i les companyes les que han de decidir. Li faig l'última, molt relacionada amb la que ha passat aquesta setmana, les manifestacions dels pagesos que han tallat sí. diverses carreteres i que han aconseguit, entre d'altres, que hi hagi un canvi de nom a la Conselleria d'Acció Climàtica sí. i que torni a ser l'Agricultura i Ramaderia i Pesca que havíem tingut durant molts anys. Simbòlicament, què li sembla aquest gest per part del govern? Mira, tant de bo, amb un canvi de nom de la conselleria i amb els 200 euros per hectàrea de regadiu que pagaran ara els pagesos, s'arreglessin tots els problemes que té el sector primari del nostre país. No només del nostre país, però ara parlem del sector primari del nostre país. Els pagesos i les pageses estan travessant bueno, una crisi que, a més, ve derivada de qüestions estructurals que no s'han anat treballant. Estan patint una competència deslleial per la baixada dels arancels i ens arriben productes fins i tot d'altres continents que no han de passar i no han de suportar les mesures fitosanitàries o de medicació que han de suportar els d'aquí, que això fa que s'incrementen els preus i estan veient com arriben productes d'altres llocs que no passa res, vull dir, aquí som molt més exigents, però a més tenim un camp que està molt envellit, cada vegada bueno, és que continua havent problemes d'accés a certs serveis i estem veient també un cert despoblament, la gent jove està marxant, n'hi ha moltíssima paperassa, n'hi ha bretxa digital, és a dir, la situació del camp, bueno, i per no dir que no s'està complint la llei de la cadena alimentària, és a dir, que moltes vegades, i de fet estic pensant en el meu avi, va haver d'abandonar els camps de taronges perquè és que no li sortia a compte, perquè li costava més cuidar els camps i recollir les taronges que el que obtenia després venent-les. No? I per tant, estem assistint a bueno, una situació en la que les multinacionals i l'agricultura i la ramaderia intensiva s'han menjat els petits i els mitjans productors. Per tant, a mi el canvi del departament, si realment servís per canviar aquesta situació estructural, que és molt difícil, i a més vull dir, és que els necessitem perquè necessitem alimentar-nos, els necessitem com a també model productiu de futur del nostre país, i els necessitem perquè cada camp que està conreat, cada camp que està cultivat, és un camp que no s'acabarà incendiant, que també és el que passa, no? Estem veient, i més amb la situació de sequera que estem vivint. Per tant, a mi torne a dir, a mi no em preocupa el canvi de nom, el que em preocupa és que no anem a l'arrel dels problemes, sent conscient que els canvis han de vindre d'Europa, han de vindre del govern central i han de vindre també del govern català. Ja he dit que era l'última, però m'he descuidat de preguntar-li també per la justícia, en aquest cas, sí. el Tribunal Suprem i l'Audiència Nacional, pel que fa a les acusacions, bé, en aquest cas, instrucció encara, investigació sobre terrorisme contra diversos dirigents independentistes. Això complica un eventual acord per la llei d'amnistia, tenint en compte que són constants les intervencions judicials que estan havent-hi durant aquest procés de negociació? Bueno, jo voldria dir dues coses. O sigui, la primera és que, bueno, i a més ahir ho deia el Jaume Asens, no? Ja s'han conjurat al voltant d'un pacte de silenci sobre la situació de les negociacions de l'amnistia. Crec que hem de ser molt prudents, crec que hem de ser molt respectuoses perquè necessitem que això surti bé. No? I estem, és cert, ja veníem d'una situació delicada i crec que justament el que acaba d'anunciar ara mateix la Sala Penal del Tribunal Suprem encara ho complica més. Per tant, jo estic convençuda que la llei acabarà prosperant perquè n'hi ha famílies, centenars de famílies i persones afectades que la necessiten, però és cert que no podem avançar-nos a cadascuna de les ocurrències dels jutges. Per tant, jo crec que la llei ha de tirar endavant i després jo crec que s'ha de pensar, segons vagin avançant els esdeveniments, si cal fer algun complement, algun ajust jurídic més que
blinde a les persones que ara mateix estan, estan sent acusades d'una manera aberrant de terrorisme quan el tsunami democràtic no té absolutament res a veure amb el terrorisme. Però és que també diria, estan tergiversant d'una manera tan barroera la llei que això no només va en contra de la llei d'amnistia, jo crec que també va en contra de que prospere i de que evolucione aquesta legislatura, però que també ens deixa d'alguna manera en una situació d'inseguretat a totes, perquè si el dret a protesta acaba sent considerat terrorisme, el que ens estan dient és que ens volen callades i amordassades, no? Cap enrere, però també cap endavant, no? I estan generant una societat atemorida. I jo crec que al final les causes, i jo crec que Europa, jo confio també en la justícia europea, veurem com tot això s'acaba dissolent com un terròs de sucre, però evidentment ara mateix estem en una situació delicada i García Castellón ha trobat un aliat en Marchena. Hem vist com Suïssa, per un costat, la Fiscalia, per un altre, però també el Servei d'Emergències de Catalunya, l'Agència de Seguretat d'Aviació, tot això li estava desmuntant la causa del terrorisme, acaba de trobar un aliat, jo confio en que això no acabi prosperant, però evidentment no te negaré que estem en un moment delicat. Veurem si de quina manera evolucionen aquestes citacions judicials en els propers dies. Moltes gràcies, senyora Albiach. A vosaltres. I també seguirem pendents de saber si finalment els comuns presenten una esmena a la totalitat o si en les reunions que es preveuen per la setmana que ve el projecte de pressupostos acaba desbloquejant-se. Moltíssimes gràcies per l'atenció i ens veiem en una altra ocasió.